Elena i avui presentarem el nostre projecte de refranys i dites. El primer refrany és malaltia de novembre no té cura i paga amb la sepultura. Això vol dir que a novembre va començar l'hivern, el fred, i ens constipem i ens fem més malalties. El següent, novembre acabat i ben començat. Vol dir que novembre és l'últim mes de la tardor, ja comença l'hivern i ja fa més fred. Després del número 7 és el novembre ben per vendre, que significa el vi adquirit coix, el més mos, o sigui que el vi comença a ser bo, de gust, i ja es pot comprar més o menys. El següent és de novembre enllà, agafa la manta i no deixis a la mà. Això vol dir que comença el fred, ja que al novembre ja comença l'hivern i acaba la tardor. I la manta fa una referència a l'abric. I és quan comença el fred perquè ja acaba novembre i comença el desembre. I l'últim refrany, novembre mes de castanyes, nous i castanyes. Fa referència als fruits secs d'aquest mes, però ja ara amb el canvi climàtic potser no són tant de novembre i són més d'altres mesos. I fins aquí la nostra presentació. Espero que us hagi agradat i cuideu les nostres dites.